L'agrupació d'associacions de la Setmana Santa de Tarragona va premiar divendres passat la col·laboració de Repsol amb l'associació. Ho va fer amb l'entrega del 25è Premi de la Fidelitat a la Setmana Santa de Tarragona, que en aquesta edició es va concedir doncs, a l'empresa Repsol, que històricament ha finançat i col·laborat en diversos aspectes de la celebració. El lliurament del premi es va dur a terme a l'Església de Sant Agustí, seu de l'agrupació, i va plegar també les diferents associacions que donen vida a la Setmana Santa tarragonina. De fet, durant l'acte, les confraries i germandats també van premiar els seus socis més fidels.